Tenim prou aigua per tothom a la Terra? Avui us explicaré la veritable història de la Nala i la família Riera. Salam aleikum, bon dia. El meu nom és Nala. Tinc 11 anys i visc als campaments de refugiats saharauis de Tindouf. Aquest estiu he tingut la gran sort de poder passar les vacances a casa d'una família de Catalunya que m'ha acollit durant 2 mesos, tal com fan moltes altres famílies del vostre país. Tot anant cap a casa, mirant per la finestra del cotxe, no em puc estar de dir: quin paisatge més verd i quants arbres que teniu al vostre país! Tinc ganes que plogui per poder tocar la pluja. Un cop a casa, el pare ens diu: au, canalla, renteu-vos les mans abans de parar a taula i sopar. I al lavabo no me'n sé a venir. Com m'agrada rentar-me les mans amb aigua tan clara i fresca. A casa no en tenim pas d'aixetes com aquestes. El poble quedaria embocabadat si veiessin que dins de casa pots tenir tanta aigua com vulguis només girant la maneta de l'aixeta. Però la mare, havent sopat, m'explica: mira, Nala, encara que et sembli que en aquest país tenim molta aigua, n'hem de tenir molta cura i fer servir només la que necessitem de debò. Si en gastem massa o l'embrutem, cada cop en tindrem menys i ens costarà més d'aconseguir-la i netejar-la. Oh, doncs al meu país també estalviem aigua, perquè ens costa molt i molt d'aconseguir-la, però aquí sembla que no us en falti. Un dia, tot fent una volta pels camps al costat del poble amb l'avi de casa, vam arribar a una font amb un rètol que deia: aigua no potable. I l'avi ens va dir: oh, jo sempre havia begut d'aquí, però ara diuen que és millor no fer-ho, perquè pot estar contaminada. Ja veieu el cartell. Jo, de seguida vaig pensar en la meva germana. La meva germana petita, l'Àsia, una vegada va estar molt malalta. Resulta que va beure aigua d'un dels pous que tenim a la vora del campament i al cap d'una estona va començar a tenir molt mal de panxa. I l'avi va afegir: tenir accés a l'aigua potable i rentar-se les mans amb aigua i sabó abans de cada àpat és molt important per evitar aquestes malalties. Ai, he passat un estiu ple d'aventures i molt bones estones. He après un munt de coses i, sobretot, he gaudit de l'aigua i de les seves històries. Ara somio tornar al meu desert i poder trepitjar la sorra de les dunes del Sàhara Occidental, la meva terra enyorada. Allà només hi plou de tant en tant, però els seus habitants hem sabut adaptar-nos-hi i fer créixer autèntics jardins enmig del desert. Després d'escoltar la història de la Nala, et proposem que investiguis quanta aigua gastes al dia. Compte quantes vegades et rentes les mans, tibes la cadena del vàter, poses la rentadora, rentes els plats i et dutxes. Fes el càlcul durant 3 dies diferents i fes la mitjana. Així obtendràs el valor més real. Pots trobar una graella d'exemple a parcdelasequia.cat. Creus que tot el món poden gastar tanta aigua com a casa nostra? Calcular el teu consum d'aigua i comparar-lo amb la disponibilitat i distribució de l'aigua al món t'ajudarà a reduir el teu consum d'aigua i ser més sostenible. L'aigua és el camí. Trobaràs tallers, activitats i més informació a parcdelasequia.cat.